Ara mateix, el conjunt badaloní es troba en una situació compromesa a la taula classificatòria, empatat a punts amb l'Artesa de Segre, que marca la zona de descens directe. A l'equip de Llefià li costa finalitzar les jugades que ocasionen oportunitats de gol, i això està representant un problema important per l'equip que dirigeix Manu Peláez. Això sí, el cos tècnic i plantilla mostren la seva confiança que aquesta ratxa canviarà ben aviat. Es lo que decía semanas anteriores, no se le puede reprochar nada. Ellos lo intentan, quieren y nos falta ese pelín de calidad arriba que nos haga definir los partidos, ¿no? Bueno, pues a seguir como estamos y el día que tengamos suerte y hagamos gol no encajarlos y ya está. Yo creo que más que temas de último pase y tal, yo creo que hem tingut, com que aquest any hem començat perdent molts partits, tal, l'equip tendeix també una mica a quedar-se enrere en moltes situacions i tenim el domini, tal, però quan arribem a dalt ens falta a lo millor posar gent a l'àrea perquè arribem més gent i ser capaços de marcar algun gol més, tal, però bueno, al final bueno, també és inspiració de cada un. El pròxim enfrontament de la Unificació de Llefià serà diumenge contra un rival directe, l'Igualada, equip que compta amb 3 punts més que els badalonins.